Bona tarda, des de Centre de Teràpies Darshan, soc Ignasi Jyotirananda, de Darshan. Bé, avui la sèrie que us vull proposar és una sèrie que combina algunes salutacions al sol i la pràctica d'alguns equilibris. Molt bé, els equilibris són bastant, podríem dir, postures animoses, encara que el més important del nostre sistema, recordem que és els principis, no és solament els exercicis. Bé, ens posem amb una vista general de la sessió, posem aquí perquè ens veiem tot sencer i comencem la sèrie d'avui. Molt bé, benvingudes, benvinguts, comencem. Bona tarda, avui fem un vídeo especial per a alumnes i sòcies online. Esperem que es vegi bé i que ens seguiu. Estem molt contents i hem rebut molt bona resposta. Moltes gràcies. Cuideu-vos i esperem que tots us trobeu molt bé. Comencem la sèrie d'avui. Començarem fent una petita meditació inicial, meditació de salutació. Ens posem sobre les mantes. Procurem que la pelvis estigui ben col·locada, les cames, genolls, l'esquena neutra. Avui explicarem menys perquè bàsicament és una sèrie per a alumnes i sòcies Darshan, és a dir, persones que ja coneixen els nostres principis i funcionament. Tanquem els ulls i fem la salutació ritual. Quan ho fem, no solament és per fer-ho, és perquè ho notem, ja estem fent pràctica meditativa, és un tipus de mindfulness tota la sessió. Yoga, pilates, sistema Darshan, i tota l'estona fem mindfulness, estem atents principalment a les sensacions immediates. Salutació ritual, poso les mans davant del pit, inspiro, expiro, baixo, inspiro, expiro, pujo, perfecte, creuem un pols amb l'altre, inspiro, expira, pujo, espatlles avall tranquil·les, inspiro, expira, cercle gran al costat. Canviem el creuament, canvio, inspiro, expira, puja i mantenim l'esquena neutra. Bé, inspiro, expiro, cercle gran al costat. Molt bé, torsió simple, mà dreta, genoll esquerre. La mà esquerra, gires la panxa de baix, del mig i de dalt i mires avall o enrere. Inspiro, expira, canviem. Mà esquerra, genoll dret, girem i empento al terra. Inspiro, expiro al mig, sirena estàtic. Obrim la mà dreta, la posem al terra, flexiona, creixem amunt. M'arrepenjo a la mà de baix i procuro repartir la força a tot el canell. Inspiro, expira, canvio. Molt bé. Inspiro, expiro, baixo. Fantàstic. Ens posem drets, dretes i traiem la manta. Molt bé, deixem la manta fora. I anem a fer un escalfament que serà una estabilització dinàmica. Posem els peus paral·lels, igualo el genoll respecte al peu, activo la respiració protectiva. En el nostre sistema fem respiració protectiva o lliure, no inflem la panxa. Yoga, pilates, fem servir protectiu o lliure. Fem el contrari d'inflar la panxa. Ara, com ho fem? Podem posar les mans aquí i quan respirem es mouen les costelles al costat i enrere i xuclem la part de baix i a l'expirar junto per la boca, inspiro pel nas, expiro per la boca, molt bé, inspiro pel nas, expiro per la boca, perfecte. Bé, vaig a buscar una mica de material i continuem amb la sèrie. Anem a buscar material, un segundet.
Perfecte. Ja tenim el material i ens posem. A l'estona, peus paral·lels. Activo la panxa, respiració protectiva, alinear. Un altre principi de ioga pilates és alinear. Alinear vol dir repartir les càrregues. Coll tranquil. Inspiro, expiro, ins, es. El coll està al seu lloc, no miris a dalt. Ins, es. Pots baixar més o menys. Ins, es. Si vols baixar més, també pots fer-ho, sempre que et trobis bé del peu, del genoll, de tot, Estem fent el que se'n diu avui en dia abdominal funcional. Activem el centre del cos i l'esquena està neutra. Perfecte, el coll bé, no miris a dalt, no. La barbeta microentrada, endins. I la panxa absorbida. Respirem per les costelles. Molt bé, parem i anem a fer una mica d'estirament estàtic. En el meu cas, ara vaig agafar la pissarra. Si teniu una cadira, millor, Agafes la pissarra. Agafem la pissarra per un motiu, perquè quan tu t'agafes a un objecte, això se'n diu descarga, t'estires més, val? Llavors tu agafes una cadira o algo sòlid, o la paret, mira, si tens una paret per aquí a prop també val. I agafes la paret o la pissarra, algo, i igual a la cintura, retroversió de la pelvis, aquests ossos enrere, obre els dits del peu i el genoll està microflexionat o recte. A mi em va millor microflexionat. Coll tranquil, barbeta endins, agafa, inspiro, expiro, estiro. Molt bé, ens quedem aquí. Procura que el cap no caigui, el cap al seu lloc. Molt bé, ens quedem uns segundets estirant. Normalment recomanem més de 30 segons, si no, no val. Inspiro, expira, canvio. Canvio. Igual a la cintura, activa la panxeta, el coll tranquil, creix, barbeta micro, agafa el peu. Bien. Molt bé, deixa que la imatge vingui. Afluixa la cara, afluixa la mandíbula. Igual a la cintura, jo havia caigut ara, igual a la cintura. Retroversió de la pelvis, aquests ossos una mica endavant, els ossos una miqueta endavant. Retroversió, perdó, enrere, he dit al revés. Les crestes ilíaques, retro, una miqueta enrere. I agafa, retro, perdó, enrere. Coll tranquil. Acosta el que tu puguis. Si pots igualar la cintura i apropes el peu, molt bé. Retro. L'esquena es troba perfecta. Bé, inspiro, expiro, baixo i anem a fer una altra mobilització que ens ajudarà a entrar amb energia. Avui anem a combinar diversos plànols. Moltes vegades en ioga pilates es treballa per plànols i algunes vegades els combinem. Anem a fer espiral asana, un moviment espiral. Obre els dits del peu, activa la panxa, retroversió, coll tranquil, cama forta, respira protectiu, inspiro, no mous, i ara a l'expirar fem com un cercle i aixeques el peu, activa la panxa. Inspiro a baix, estem activant, expiro. Hi ha un cert moviment del tronc, encara que l'esquena està bastant alineada, en neutre. Expiro, aixeca el peu, espatlla bé, ins, es. Inspiro a baix, es. Ins, es. Ins, es. Continuem. Quan fa una mica de fresca, va superbé aquest exercici. I també ens serveix per fer abdominal funcional. Coll tranquil, higiene postural tota l'estona.
Molt bé, parem i continuem amb salutació al sol bàsica. Quan fem la salutació, nosaltres l'important ja sabem que són els principis. Un és descarga, ens hem de repenjar al terra. L'altre, l'únic principi absolut és trobar-se bé. Si alguna cosa no funciona, sisplau, no la facis. Aquesta classe és d'un nivell, podríem dir, general. Fes el que puguis. Som-hi, salutació bàsica. Em poso aquí. Com que ja ho coneixem, perquè la majoria sereu alumnes, o sou, o socis online, doncs continuem. Expiro mans juntes. Activa la panxa, inspiro, no vagis enrere, no. Expira, baixa i toca el terra. Afluixa el cap. Cama dreta darrere. Genoll toca terra. Fixa't que l'os de davant està perpendicular. Vaig a fer-ho una mica malament, no ho feu així, mira. Això és incorrecte, això que fan amb altres sistemes que miren a dalt... No. L'os perpendicular i mira endavant o avall. Ara millor. Obre els dits de la mà. Jo normalment poso la mà en copa o Torre Eiffel, així. Reparteix el pes a la mà. Si necessites pots posar la mà a terra. Quan fem la muntanya, Adho Mukha Svanasana, tota la mà toca a terra fort. Inspiro, expiro, Adho Mukha Svanasana. Molt bé. Fixa't que flexiona una mica el genoll. Clar. Activa la panxa, cama dreta davant d'una passa o de vàries. Fixa't que l'os, aquests ossos, millor dit, està perpendicular, Igual el pes en les articulacions. Inspiro, expiro davant, toca a terra, afluixo el cap, inspiro, pujo, expiro al mig. Molt bé, vaig a retirar una mica l'altre aquest, així puc moure millor. Continuem. Expiro, afluixa el cap, cama esquerra darrere. Dues cames a darrere, cama esquerra davant, l'altra cama davant, inspiro, pujo, expiro al mig. Molt bé, ara anem a incloure a dins de la sèrie alguns equilibris que els posarem a mida que anem fent la sèrie. Anem a comprovar una mica com es veu, a veure què tal. Es veu perfecte, fantàstic, doncs continuem amb la sèrie d'avui. Anem a fer un equilibri molt típic de molts sistemes amb la correcció anatòmica de sistema Darshan. Igualant pesos, activant, creixent, espai, Molt bé, comencem amb el peu esquerre una mica davant. Si vols agafar-te a una paret, ho pots fer-ho, Pots agafar una paret o una cadira que tinguis a prop. Va. Obre els dits al peu, el taló fort, m'arrepenjo el peu i què faig? Quan construïm les postures és sempre de baix a dalt, és una construcció òptima. Com comencem? De baix. Microflexiono el genoll, igual a les cintures, no pugis ni baixis, les costelles semiflotants, que són aquestes, endins. Ioga, pilates, això és igual que en pilates. Les costelles no les tiris així, no, endins. Així millorem l'esquena, ens interessa l'esquena, no ens interessa fer la superpostura, ens interessa trobar-nos bé. Molt bé, ara, coll, tranquil, el cap al seu lloc, mirar a dalt, no, mirar endavant, perfecte, o avall, barbet endins, ara, inspiro, i ara tu pots pujar a la cama el que puguis, mira, això seria una versió petitona, més avançadeta, el genoll millor que no, si vols fer més amunt, i la cuixa en fora, l'angonal avall, ingle abajo, ingle, semiflotante, el coll bé, espatlla bé, si molesta l'espatlla no pugis el braç. Ara, fixa't, la prioritat és trobar-se bé. Inspiro, això és al revés que la majoria de sistemes, quan pugem traiem l'aire, és al revés, és inspiro, expiro, subo. Molt bé, em quedo aquí. I ara què faig? Penso en no sé què? No, home, no. No, dona, no.
Et recomano que et concentris a les postures, així és meditació multifocal. Nota el cos físic, aquí millor que tinguis l'ull obert. Engonal avall, ingle abajo, bien, És equilibris, nota, ai. Inspiro, expiro, bajo, bien, bajo, perfecto, Ha quedat la marca, De tanta intensitat precisa, la marca queda una mica, si tens una estora d'aquestes. Va, anem a posar el peu ben obert, el peu dret. Quasi tot es repeteix, per què? Perquè són optimitzacions. Igualo la cintura. El coll al seu lloc. Creixo, no miris a dalt, no. Creix mirant endavant o avall. Mans a la cintura. Ara, a poc, puja a la cama el que tu puguis. O un amic, mira, si hi ha l'alt, per exemple, veus? Això ja valdria. Si tu pots pujar més, doncs una mica més, el genoll no. Millor que pugis més amunt, si pots. Més coses. L'angonal profund, la cuixa rotada, la cintura igualada. Ara vaig a fer una mica més baix, aquí. Farem aquí, ara. També pots fer-ho a dalt, com vulguis. Col·loca bé. Això seria una versió més suau. Inspiro, expira, puja. Aguanto l'equilibri uns segundets. Bé, inspiro, expiro, baixo. Molt bé, anem a fer un altre equilibri. Igualo la pressió del peu, igualo la cintura, retroversió de la pelvis una miqueta, encara que el que ens interessa no és esquena plana, és esquena neutra, amb una mica de corbeta. Agafem la cama dreta, inspiro, em quedo aquí, a l'expirar vaig al costat, inspiro, expiro davant, inspiro, expiro dalt i baixo. Bueno, ho hem fet una mica ràpid perquè així és més fàcil, Vinga, peu dret ben col·locat. Com està ben col·locat? Quan iguales la pressió, fins i tot el peu també té un neutre, encara que això no s'arregla en un dia, Però procura neutralitzar la curvatura del peu. Expandeix els dits del peu, tots els dits fan força, és com si agafessis el terra amb força, el taló fort, la vora externa forta, l'arc normalment no toca el terra, És una construcció òptima. Nosaltres construïm de baix a dalt, és arquitectura o enginyeria meditativa, de baix a dalt. És iteratiu. Ara, m'arrepenjo. Molt bé, activo la panxa, que és l'origen dels moviments, no et moguis de qualsevol forma, sempre ho fem a partir del centre del cos. Inspiro, expira, pujo. Molt bé. Inspira, expira al costat. Inspira, expira al mig. Coll tranquil. Ara fem força, Inspira, expira dalt, cara somrient i baixo molt bé. Ha sortit bastant bé, us veig, al tanto. Molt bé, fantàstic, m'agrada molt com em seguiu. Ara hem dit que faríem avui equilibris i salutacions al sol. Fixeu-vos que encara que es digui salutació al sol, és una de les 8 tipus de salutació del nostre sistema d'Arshan. Que si feu altres sistemes és probable que noteu que és molt diferent. Per motius fonamentats, tenim els nostres motius. Un altre dia explicarem més en detall les salutacions. Vinga, anem a fer una altra. Cama forta. Obre els dits del peu. Molt bé, igual a la cintura. Ui, necessito una mica de material. Un segon que vaig a buscar material i continuem amb la sèrie. Continuem. Bé, continuem amb la sèrie d'avui de salutacions i equilibris. Una mica més de salutació. Me'n vaig a davant de l'estona. Com construïm les postures? A veure si te'n recordes. De baix a dalt, És mnemotècnica, a més. Va, som-hi. Igualo el neutre, expiro. Ara salutació completa, que en diem. Inspiro, fixa't que no anem enrere, em quedo al mig. I ara, quan baixo en bloc, flexiono un genoll
I en el nostre sistema és obligatori tocar terra, fort. Cama dreta darrere. Doblar inclinat. Eix fins, me'n vaig endavant. Retroversió de la pelvis, igual a la curvatura. Inspiro, expiro, despego. Cama dreta davant. L'altra cama davant. Inspiro, pujo. Coll tranquil. Expiro al mig. Inspiro, fica la panxa. Expiro, baixa, toca terra. Cama esquerra darrere. La inclinat. Neutre, Pilates, yoga pilates, neutre. No fem derrumbes. Ara, genolls avall, me'n vaig endavant. I faig així, Mira què faig amb les mans. Ara, molt bé, la curvatura està repartida. No aixafem l'esquena, això és una diferència molt gran, Al nostre sistema mai fem postures que aixafin l'esquena. L'esquena sempre té espai. És igual que hi hagi una mica de corbeta, La curva està repartida. Ara, en aquest moment. Inspiro, a l'expirar despego i torno al neutre. Neutre. Cama esquerra davant. L'altra cama davant. Inspira, puja. Expira al mig. Inspira, expira, baixa. Cama dreta darrere. Dues cames a darrere. Les fins, me'n vaig endavant. Curvatura repartida. Inspiro, expiro, muntanya. Cama esquerra davant. Fixa't que he posat els ossos perpendiculars, I el canell està a la pressió repartida. És lògic, en el fons. Ara, l'altra cama davant. Inspira, puja. Expira al mig. Continuem amb equilibris. Anem a fer una postura que es diu àguila, Garudasana. Amb correcció anatòmica, Fixa't. Sistema Darshan. Obre el dit del peu. Començarem amb la cama esquerra davant. Obre els dits del peu. Flexiona el genoll. Hi ha diverses opcions, opció més avançada i opció més suau. L'opció més avançada és que tu passis la cama i et quedes a l'aire. Si vols tocar una mica al terra, és més fàcil, però no hi ha tant d'equilibri. Igual a la cintura. Costelles endins. Barbeta endins. Braç esquerre davant. L'espatlla es troba bé, I si pots, agafes les mans com tu puguis. Si pots fer així, perfecte, Si no, doncs fas una mica menys. Fes el que puguis. Inspiro, expiro, baixo. Molt bé, és un equilibri una miqueta més complex. Continuem. Cama dreta forta. Flexiona una mica el genoll. Igual a les cintures. Coll tranquil. Inspiro, expiro, li dones la volta. Molt bé. Si has de tocar el terra, toques a terra, En principi la postura, la proposta habitual és amb el peu a l'aire. Si poguessis posar el peu a baix agafat, perfecte. Les persones que són més primetes de les cames. Molt bé. Ara, braç dret davant. No, així no, Així. Higiene postural sempre fem. I ara, amb l'altre braç li dones la volta, el que tu puguis. I mires un punt que no es mogui. Deixa que la imatge vingui. Nota les sensacions de la postura. Bé, inspiro, expiro, baixo. Molt bé, ja tenim un altre equilibri. Aquest es diu àguila, Garudasana.
Molt bé, anem a fer una miqueta més d'equilibris. Me'n poso a davant de l'estora. Avui aquests equilibris són una mica diferents. Mira, posarem l'estora una mica enrere. Vale, em poso davant. Anem a fer un equilibri diferent. Neutre. El moviment és diferent ara, és una coreografia. Flexiono les cames, pujo amunt, inspiro, expiro, baixo, toco a terra, cama flexionada i afluixo el cap. Miro endavant una miqueta, camino enrere, muntanya, de Mukha Svanasana, molt bé. I ara, passet a passet, me'n vaig endavant, afluixo el cap, passet a passet, me'n vaig endavant, seiem a terra, és una excepció, sempre seiem amb mantes nosaltres, i fem així. Això seria un nivell mig, Si pots fer així, doncs també està molt bé, això és un nivell més avançadet. No miris a dalt, no, mira endavant. Molt bé, aguantem l'equilibri, uns segons. Molt bé, m'arrepenjo les mans ben fortes al turmell. Inspiro, a l'expirar baixo, muntanya. Adho Mukha Svanasana. Inspiro, expiro, passet a passet, flexiono les cames molt, pujo pel costat i baixo. Fem-ne un altre. Inspiro, pujo, fica la costella endins, Expiro, baixo. Inspiro, miro. Expiro, camino enrere. Igualo la pressió. Inspiro, expiro, camino endavant. I seiem a terra. Tens l'opció de fer així. Així en principi és més fàcil, I si pots fer aquesta postura, doncs també està molt bé, Aquesta és una mica forteta. Respira, activa la panxa. Coll tranquil. Mira endavant. Deixa que la imatge vingui. Molt bé, inspiro. Expiro, baixo. I me'n vaig enrere. Passet a passet, camino endavant, flexiona les cames molt, pujo, baixo. Aquesta és una mica intensa. Continuem. Avui us proposo un equilibri que, com quasi sempre en el nostre sistema, donem diversos nivells d'intensitat. L'important no és la intensitat, és a dir, això és un tema de filosòfic. L'important no és fer la superpostura guai que et fas malbé l'esquena, no. La prioritat és trobar-se bé, és lògic en el fons, això se'n diu un axioma, primer principi trobar-se bé. Molt bé, anem a provar de fer un equilibri amb diversos nivells. Mira, si et molesta el canell, si molesta la muñeca, no se hace, no lo hagas. Us vaig ensenyar la postura en diverses posicions perquè la pugueu seguir i en diversos nivells. Mira, posem la manta aquí davant, així, separa les cames, així, ens asseiem en plan granota, Ara, anem a fer una postura una mica forteta, només farem la introducció. Poso les mans obertes i poso els dits mitjos a 90 graus, perpendicular. I poso les mans, els braços a sota de la cama. Mira què faig, separo una miqueta, estic una mica amb la cama oberta, i faig així. Això seria un nivell 1, ja no faig res més, em quedo aquí, aguanto la posició. Ara anem a provar a l'altra banda perquè veieu com va. Mira, poso la manta aquí i repetim. Separo les cames bastant separadetes.
Separa, Les mans obertes. Anem a provar de fer un equilibri una mica més fortet. Si no et surt, no el facis. La manta és simplement perquè si et caiguessis que tinguis una cosa que sigui flonja davant. Atenció, totes aquestes postures, aquesta postura es pot considerar avançada. Això evidentment ho feu sota la vostra responsabilitat. Vull dir, si tu creus que la pots fer, la fas. Si no ho tens clar, sisplau, no ho facis. Anem a posar-nos aquí i ara me'n vaig una miqueta endavant. M'arrepenjo els canells. El canell, muñeca, té la pressió igualada. Se suposa que et trobes bé, no? Llavors tu, mira, separa les cames cap als costats i fas així. Si pots, fas una mica d'equilibri aquí. Aguantes aquí. I baixes. Fantàstic, molt bé. Ja hem fet la postura amb un nivell una mica més avançadet. També pots fer una cosa, que és fer mitja postura. Mira com ho pots fer. Fas així, te'n vas endavant, separes una miqueta, baixes. Separes una miqueta, baixes. Molt bé, ja ho tenim. Molt bé, i per avui ja ho tenim quasi tot. Anem a seure un momentet sobre les mantes. Les mantes serveixen més que per estar còmode, per estar neutre. Concepte de pilates i de yoga pilates, Evitem les postures en plan de rumbe. Fixa't, quan seiem, la construcció és de baix a dalt. Ossos enrere, peu flex, cama una mica fortet, diagonal endins i creixo. Barbet endins, tranquil·litzo la mirada, alliso el front cap avall, igualo les pressions internes i externes i empento al terra. L'esquena una mica endins al lumbar, Yoga pilates neutre, no fem postures rodones quasi mai. Ara flexiono la cama dreta, l'apropo, creix, agafa amb la mà esquerra la cama dreta, amb que arribis aquí n'hi ha prou. Mà dreta, agafes la panxa i gires. Molt bé, inspiro, expiro, canvio. Canvio, Creix no és mirar a dalt, Mira a dalt, mira a baix o endavant. Ara, baixa, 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 agafa, agafa, gira, el que puguis, la mà al terra o a la manta. Bé, inspiro, expiro endavant. I aquests dies va molt bé, com sempre, en el fons tots els dies va molt bé, fer alguna pràctica de tipus meditatiu. Us vaig a proposar, avui m'assalto la part del Yoga Nidra Mindfulness, que si voleu el podeu fer també amb el nostre llibre. Nosaltres tenim un llibre de Yoga Nidra Mindfulness. Si vols pots fer servir les gravacions de 2 minuts, de 15 o de 30. Anem a fer una meditació que ens servirà també per coses semblants. Quan fem meditació també ens asseiem el més correcte possible, no ens asseiem en rodó. Tirem les natges enrere, 45 graus, jo faig un càlcul. El peu bé, genoll bé, la lumbar una mica endins, el pit obert, el coll tranquil, mans sobre els genolls. Ara et proposo que tanquis els ulls i anem a fer una petita meditació per recuperar energies, podríem dir, perquè aquests dies va molt bé recuperar-les. Tanca els ulls i nota el teu cos físic, el cos físic. I simplement procura notar-lo. No dic que facis res especial, no cal relaxar ni fer cap cosa rara, simplement tu nota el cos com tu puguis. Bé, és una mica com un joc. Nota els sons, adona't què veus ara. Encara que tanquis l'ull, a vegades veus coses. Nota el cos físic. Bé, ara anem
endins, entre cometes, endins. I avui anem a fer un joc d'imaginar un paisatge. Aquests dies que potser estem una mica més a casa del conte, ara et proposo que te'n recordis o imaginis un paisatge que a tu t'agradi. Pot ser un paisatge real o imaginari, a la natura, o també podria ser un jardí o un lloc principalment que tingui un toque natural. I ara el que et proposo és que li posis el sol en el paisatge, encara que avui potser és diferent, avui li posem el sol en el paisatge. I vas imaginant el paisatge, mires en qualsevol direcció, recorda una mica el paisatge. A vegades passa que te'n recordes de més coses també, o les imagines. Una altra cosa que passa és que estiguis on estiguis, és probable que faci una olor especial a aquell lloc. Normalment, quan estem a la natura, aquell lloc que tu esculls o t'agrada, doncs fa una olor especial, que pot ser de qualsevol motiu, de la terra, de la planta, de l'aigua, de lo que sigui, o fins i tot de l'aire net. Recorda l'olor, o fins i tot nota-la, si fins i tot pots notar-la, o com a mínim la imagines una mica, aquella olor que fa. I ara imagina, ara és una mica més complet, que el teu cos físic està dins del paisatge, ara mateix. Ara mateix el cos físic està dins del paisatge. I a vegades passa que tu, quan estàs en el paisatge, respires d'una certa forma, de la que tu respiris. Realment és com si el cos físic està dins del paisatge, el teu, clar, això depèn de tu. Bé, et proposo que guardis l'experiència a dins teu, guarda l'experiència per si a tu t'interessa, guarda, nota el cos físic igualment, i ara ens preparem per acomiadar-nos. Posem les mans a davant del pit, igualem la pressió de les mans, inspiro, a l'expira baixo, inspiro, a l'expira pujo tranquil·lament i normalment diem Om Shanti, que significa pau, en aquest cas significa pau i salut per tothom. Molt bé, acabem aquí la sèrie d'avui, fem alguna petita explicació i finalitzem. Molt bé, ens agrada molt que ens seguiu, encara que sigui online. Aquest vídeo principalment és per socis i alumnes que estigueu abonats al Centre Darshan. Si us interessa abonar-vos en el nostre centre, encara que sigui a distància, tenim l'opció de socis o alumnes de Darshan Online. Si us interessa, podeu escriure'ns un mail. El mail nostre és bastant fàcil, és yogapilatesbarcelona, escric amb Y, yogapilatesbarcelona@gmail.com yogapilatesbarcelona@gmail.com. Molt bé, doncs cuideu-vos, esperem que vosaltres i les vostres famílies estiguin bé i seguim practicant. Ens agradarà molt que ens seguiu. A vegades és en directe i a vegades és en YouTube. Aquest YouTube és solament per alumnes, o sigui, els que rebeu l'enllaç és per vosaltres. Provisionalment, fins al dia 31, és possible que ho rebeu més persones. A partir de l'1 solament és per alumnes i abonats, que ens ajudeu, gràcies, a seguir funcionant. En aquests temps una miqueta complexes, ens ajudeu seguint-nos. Molt bé, bona tarda, fins ara.